La CUP de Reus ha denunciat aquesta setmana a l'Ajuntament i a la Regidoria de Medi Ambient davant la Fiscalia de Medi Ambient dels jutjats de Reus per com es controla des del consistori la població de coloms a la ciutat. Segons els cupaires, els animals són capturats i posteriorment sacrificats en un centre homologat amb el qual té un conveni el consistori. Hi ha un treballador municipal que, previ avís dels serveis tècnics de la Regidoria de Medi Ambient, circula amb una furgoneta sense identificació, cosa que també és molt curiosa, no? Que la furgoneta, aquesta furgoneta sigui, jo crec, que deu ser l'únic vehicle municipal que no va rotulat, fa la captura de grups de coloms i els trasllada directament a un centre que tenen concertat. Aquest centre està homologat per sacrificar aus afectades per epidèmies greus. Un acord que, segons la CUP, només permet sacrificar aquestes aus si tenen alguna malaltia. Un control veterinari que, segons els cupaires, no es du a terme. A més, apunten que aquesta pràctica comporta un benefici econòmic a l'empresa, ja que les despulles es farien servir per elaborar biocombustible i pinso. Qui fa la vista grossa, per dir-ho d'aquesta manera, i qui està incomplent el conveni? Està clar que el conveni signat per l'Ajuntament ho diu ben clar, que és profilaxi sanitària, per tant l'Ajuntament directament en té coneixement perquè està signat per el regidor de Medi Ambient, pels tècnics municipals i per tant saben que aquesta és una condició per l'entrega dels animals, que el centre aquest n'hi hagués de fer seguiment, aquí les responsabilitats no les determinarà Fiscalia fins quin punt aquest centre també té responsabilitat o pel fet de signar aquest conveni ja havia de donar per fet, no, que la profilaxi està feta, per tant, que hi ha aquest control previ veterinari. Els de l'esquerra independentista insisteixen, a més, que el consistori reusenc tampoc els ha facilitat cap document que expliqui el seguiment que s'ha fet sobre la instal·lació de les menjadores de pinso esterilitzant anunciades per l'executiu de Pellicer la primavera de 2019. El consistori, de moment, no ha fet declaracions al respecte.